39 homes i dones pels 39 pobles i ciutats de la comarca. Són els candidats i candidates d'Esquerra Republicana que es presenten a tots els municipis del Vallès Oriental. Aquest dilluns han fet una trobada conjunta a Mollet, on, per exemple, hi era la candidata per Granollers, Núria Mainou. Amb ganes doncs, de transformar la ciutat en la que vius, de canviar maneres de fer i de fer república des dels municipis. No? També s'ha dit avui, jo crec que és molt important, que la república catalana que volem més lliure i més justa, la que estem construint des dels municipis, s'ha d'empènyer des de baix per poder fer la república catalana. També hi ha estat el nou candidat d'Esquerra, Caldes de Montbui, que voldrà revalidar la majoria absoluta que li deixa el seu antecessor. Isidre Pineda ha estat conseller comarcal de turisme durant aquests 4 anys. El Vallès Oriental és molt divers, és molt divers. Hi ha municipis molt diferents que van des de ciutats metropolitanes com a Mollet fins a pobles del Baix Montseny com a Campins. Però ens uneixen aquests valors republicans, el pensar en les persones com a eix de les nostres polítiques. A Caldes de Montbui això és el que hem estat fent els últims anys. Hem fet molta obra pública, però aquesta obra pública ha estat enfocada absolutament a millorar la vida dels calderins i calderines. Altres candidats d'Esquerra presents a l'acte han estat Albert Gil, de La Roca, o Dolors Castellà, de La Garriga.